Però bé, i hauríem de pagar també les lliçons d'història que ens dona Frederica Parisi, perquè ara arriba ella a parlar-nos de l'edat mitjana a dos persones. Dos persones són Guillem i jo, que pensem que la casa de bruixes era l'habitatge on vivien eixes dones, la casa, no? Comença trencant tòpics. Sí que era complicat, Guillem Lizarde. Bona vesprada, Frederica Parisi. Hola, molt bona Perquè, vesprada a totes i tots. Jo que faig molt bé la diferenciació entre casa i casa. És que m'ha Com ho costat. dient a l'edat mitjana? Doncs m'agrada que me facis aquesta pregunta perquè No tinc idea. estava preparant el programa i dic que no parlarem ja de les bruixes perquè és un tòpic. Sí, sí. És un tòpic que cal Allò de trencar, que les cremaven a la efectivament. foguera i tot això? Fins i tot la mateixa idea de les bruixes aplicada a l'edat mitjana. Ahir n'hi ha molt a dir. Però en altres contextos sí, això és històric també. Claro, sí. Però ja el trencarem un altre dia, Ui, què trencarem? Doncs, mira, la veritat és que el tòpic d'avui que anem a no t'he dit trencar res. Com estàs? Com va? va com va, que dia aquell. No, abans parlàvem d'Ovidi Montllor. Clar, va com Clar, va. Llavors, com anava a dir, el tòpic d'avui és una miqueta light. Per què? Oi? Perquè afortunadament, sobretot gràcies a les xarxes socials que fan virals de vegades, fan coses o Fan coses de profit. Exacte, De vegades, interessants. molt de vegades. Com la que avui comentarem, no? I és que el tòpic que vull trencar és que les esglésies medievals estaven pintades. No ho saben? Sí, ho estaven. Vols dir que eren coentes com elles soles? Efectivament, per ahí va la idea. Però escolta'm, que jo he anat ahir, quan va ser? En Astúries trobo que era, que hi ha molt de medieval per allà, Claro. i estava això molt descolorit. Ara m'ho Molt nu, contaràs. molt nu, Vinga, no? conta-m'ho, Clar, conta-m'ho. entres en la seu de València i veus els murs nuets, el sostre lluït, i uno pensa que ha estat sempre així, però a l'edat mitjana entrar en una església era entrar en una mena d'apocalíptica orgia de colors. Què? Perdona? A veure, dir orgia en un context de coses d'església, no sé I jo. apocalíptica. Sí, perquè, mira, penseu, És per que és exemple... el combo perfecte. Mare meua. Clar, penseu en el pòrtic de la catedral d'Amiens, allà a França. A veure, no podem pensar-lo Espera. perquè no sabem com Sant Google, ajuda'm. Sí, llavors, Pòrtic, ahí. repetix. Pòrtic de la Pòrtic. catedral d'Amiens. Això com s'escriu? Amiens. Pòrtic de la... Tal com sona? Sí. D'Amiens. Amiens. Amiens. Com d'amianto? Sí, exacte. A veure, imatges. Llavors, ahí... Caram, això, que recarregat. Però això és gòtic, no? Sí, això és gòtic. Ara anirem cap arrere. Clar, que una recreació mitjançant llums de diferents colors que només es pot observar de nit, però, clar, al final, això, el disseny original de l'edifici estava més colorejat que l'outfit de Tino Casal. Saps? Vull dir, m'enteneu, no? Clar. Encara tenim un altre exemple més a prop. El pòrtico de la glòria de la catedral de Santiago de Compostela. Que ells tots els anys... El tenim més per la mà, no? Sí. El tenim més en el... Esta és la gran amenaça en el selectiu, en la SEBAU, que diuen ara, en història de Per què l'art. gran amenaça? Clar, perquè té guix per a comentar. I què té d'amenaçant? Home, doncs és molt complicat, perquè pensa, per exemple, que va estar construït entre 1188 i 1211. Té una complexitat argumental absoluta i fins a fa alguns anys se pensava que només quedaven unes poques restes de la policromia medieval. Però, des de fa uns anys, i després d'una dècada de treballs de restauració, entre 2008 i 2018, Però et pareix molt, no?, que s'hagin tirat 10 anys restaurant-la. Home, però és que acabes de dir que s'han tirat no sé quants anys fent-la. Clar. Quan havies dit? Entre 1188 i 1211. És que això no pot fer una persona que no sigui professional. Clar. Frederic, això ho ha de fer gent qualificada. Que si no ja saps el que va, ja saps el que va passar en el, com era, en el Homo de Borja. Xupita Cecilia te deixa la porta... És que va agarrar el drap, això n'hi ha que fer-ho en el bastonet. Te deixa la porta con l'escopeta de Homer Simpson, saps? Saps què passa? Que a la dona no el van deixar acabar-ho. Clar, serà això. Però la dona ho va dir. Diu, és que no m'han deixat acabar-lo. No m'estranya, també te dic, perquè la pobra no anava per bon camí. Igual si ja després l'acaba està bé, però mira, han guanyat més dinerets que conforme estava, perquè les visites que ha generat això li han deixat ahir... Mira, Tono, com està ahí enseguida, a la que vota. La pel·lícula que fa Thomas Atkinson,
de Mr. Bean en Estats Units. Va d'això. Rowan. Jo t'he dit Thomas, no, Rowan. Va d'això, de l'ex-homo. Ah, sí? Ostres. Sí. El que passa és que ells agarren un quadre nord-americà. I el destrossen. És que jo agafem el teu tema i anem per les branques. És veritat, per favor. Estàvem parlant del pòrtic que l'han fet professionals i no l'ha fet l'escopeta de Homer Simpson ni Cecilia i l'estan fent bé. El pòrtic de la glòria. Clar, llavors ahir què ha passat? Que al agarrar el cotonet, el bastó de les orelles i anar llevant polseta, doncs ha aparegut tot un detall de colors i detalls en les vestidures. Que no és que se n'ha anat a la pintura, és que és runa, això, és brutea. Són una dutxeta. 800 anys de runa. Llavors, clar, què passa ahir? Que hi ha moltíssim, no? Hi ha una barbaritat de runa i que ha anat anar llevant per a que aparega la policromia medieval en tot el seu esplendor. Però què se pot veure exactament en esta porta? Bueno, ahí el que se pot veure ara és que els detalls, sobretot de les vestidures i les paraules que apareixen en els textos reproduïts, això permet, doncs, llegir-ho i veure un poquet com va tot això. Però escolta, això són, diguem, catedrals, esglésies molt grans, però als pobles, per exemple, també estaven pintades en aquest coentorn? Doncs mira, m'agrada que me facis aquesta pregunta també. Sí, que bé formular. Mira, vaig a resumir-vos la investigació que ha fet un col·lega tuitaire, el Gorka López de Munaín, sobre les pintures d'Arbulo. Arbulo és un concejo, que diuen ells, allà al municipi del Burgo, a la província d'Àlava. Àlava? Vull dir, imagino. Saps? Vull dir, això allà. Llavors, allí, en l'església de Sant Martí de Tours, després d'una restauració de la capçalera de l'església, van aparèixer unes pintures vermelles, monocolor, tot roig. Eren 2 creus de consagració envoltades de titots, coloms, rodes de És que pensava que anava a dir una cosa que comença per tit, però que acabava en una altra cosa. Estrelles i, bueno, en definitiva, res vinculat amb claredat al imaginari cristià de principis del segle XIII. Res, per exemple, a veure amb Taüll, per exemple, que són més o menys del mateix període. Clar, després de calfar-se el cap i buscar paral·lels, el Gorka se va adonar que, de la mateixa manera que la noblesa utilitzava les esglésies per a fer propaganda, per a donar a conèixer enaltir el seu grup social, doncs ell va pensar que aquesta església feta per llauraors, mantinguda per llauraors, havia de servir també per a fer enaltiment d'això, d'aquella concepció del món que coneixien a través de monedes, de mobiliari, d'esteles funeràries i de teles que viatjaven. Llavors era una reproducció del món des de l'òptica dels llauradors. Que guai. Però tot això que estàs explicant, vull dir, estàs parlant de la façana, del que es veu des de fora, dels pòrtics, i això també és dins. Això és dins, és dins de l'església. I el més interessant de tot és que després va abandonar aquesta hipòtesi. Ui? Sí. Va canviar d'opinió. Va canviar d'hipòtesi. Però no tenim clar, per tant, no sabem si és una o l'altra. Exacte, no sabem exactament perquè el col·lega no ho ha publicat encara, ha plantejat que hi haurà una altra hipòtesi, però el més interessant és veure això, com fins i tot en una església modesta, petita, allà on no n'hi ha ningú, n'hi ha unes molt poquetes famílies, la pinten perquè tenen un horror vacui que no accepten. Horror vacui. Que els fa por que estigui buida, saps? Ahir agafa el veí i diu, jo te la poso en gotelé, l'església. I després veien coses, no? Clar, doncs pintures, vull dir, com si van els xiquets i fan... I què més trobàvem allà, dins de les esglésies i tot allò? Bueno, doncs dins de les esglésies, clar, tu diràs, només es reduïa a les pintures? Doncs no exactament això, sinó que, per exemple, en altres llocs, per exemple, jo què sé, en Anglaterra, en Rochester, en un pilar, vull dir, és un simple pilar, és veritat que està al costat de l'altar, però és un lloc visible, doncs ahir representen a Jesucrist movent la roda de la fortuna, que en principi és un tema pagà, però, clar, en ser el que maneja la roda, Nostre Senyor, la cosa canvia. La roda de la fortuna. La roda de la fortuna. Mira, l'única cosa que em ve a mi al cap per la roda de la fortuna és el programa ese que presenta el Jorge Fernández. No sé què és la roda de la fortuna. Que canten el programa, que no està cantant. En l'edat mitjana, vull dir, és eixe. Les voltes que pega la vida. A por el bote, a por el bote.
Això no estava preparat, Això és cosa de tono. Però això no és la rueda de... De la suerte. Això de la suerte. Ei, la suerte i la fortuna Bueno, vale. al remat ve a ser el el que mateix. estem pensant Susa i jo mentre tu així estàs trencant tòpics. Doncs bé, el cas és això, que representa pues, la divina providència, no? El que no saps que avui estàs bé i demà pots estar mal, avui estàs dalt i demà estàs baix. I el que m'enenxa la rodeta és Nostre Senyor. Escolta, tu saps que ara està de moda, que estan tractant-ho ahí com una addicció i tot, que hem parlat El en tarot. primera hora, això del tarot. Clar, és que jo vos escolte, jo soc Però, consumidor. però tu saps que jo em pensava... O sea, Que era perdona, veritat. consumidor De la ràdio del podria pública fer-ho valenciana. millor, no del tarot. Però que jo em pensava que era una broma que estava gastant en Miguel. A mi m'ho han preguntat gent per a saber si té compatibilitat, no sé parlar, compatibilitat en mi sentimental o no. I és com de veritat. Mare Ja és una Déu. red flag, A tope. Però ves, està bé, jo A pa'lante. tope. Després diuen de la gent de l'edat mitjana. És És que diuen, no, que incrèduls a l'edat mitjana. Sí, mira, Ja, mira el estem tarot. igual. Llavors, clar, al final el que veiem un poc és que això, per ací i per allà van apareguent exemples de que hi havia esta mena de rebuig al blanc, a la paret nueta, i el que es primava era la decoració. Home, no és només una decoració, és també llançar missatges, vull dir, a través de la pintura, però no només de la pintura. Però que que com una carregat, necessitat, no? exacte, com una necessitat d'omplir, no? El que passa és que jo sempre he tingut associat a que tot allò de recarregat i tot això ho associe sempre a l'etapa barroca, etc. I clar, ara mateix és un poc descol·locada. Sí que has trencat un bon tòpic. I això que deies tu que no era molt... que era light, el d'avui. Ja, és veritat. Fins i tot així a casa nostra, per exemple, tenim molts bons exemples de pintures murals en esglésies Que s'han recuperat. que s'han recuperat O que s'han mantingut. o que s'han mantingut, perquè algunes han sigut troballes, per exemple, els famosos àngels músics de la Seu de València, Sí, que és estaven veritat. allí tapats per la bòveda. Però i això és la molt coloma i recent, tal. això és de l'any passat Sí. o l'altre? No tan recent, no? 2004. No, però i recentment no han trobat alguna cosa també? Més? Ai, a mi... Ahí me pilles. Pot ser. No A ho mi sé. em sona Bé, això. investigaré a veure El tiempo en vuelva. què estic pensant jo. Llavors, això és un dels exemples que volia esmentar. El que no és tan conegut, i només tenim accés a alguns privilegiats, és la pintura. Estes són de finals del segle XV, de Pau de Sant Leocadi, que també va pintar en el poble de la ciutat de Susa. I hi ha una altra pintura mural del segle XIV que està en el reconditori de la Seu. Què és el reconditori? Molt bona pregunta, Guillem. Però El és que reconditori ho has ahí. és un lloc, és un buit fet en la paret que s'utilitza per amagar, per a guardar, més que amagar, Cadàvers. per a guardar relíquies o tresors monetaris. O cadàvers. Llavors el recondita... Cadàvers no. Però està donant-nos una exclusiva i així estem fent broma dels cadàvers. No, i però no també sé és... què. Ves de tot a saber el que hi ha amagat. La veritat és que n'hi ha un cadàver perquè està el cos de Jesucrist pintat. Llavors, en el reconditori és d'accés limitat, no és per als turistes, afortunadament, perquè està a la sagristia de la Seu. Llavors, i damunt està en alt. Vull dir, Tu has de anat? una escala. Sí. I És que pots anar quan vulguis? Tens No, carnet no. de reconditori d'això, com si No, diga? home, jo vaig a l'arxiu i puge. Ostres, tindrem una cita ahí, no? De, vinga, que te porta un lloc en Ai, a mi me dona, No, com no, digo, no. els joves cringe. Sí, però una cita no farà ahí. il·lusió per un lloc on no pots accedir d'altra manera? Me fa poreta. A Eixos veure, llocs si se trenca l'escala Clar. te quedes allí. Bé, doncs ja tens l'excusa, Si és el del tarot, veges. Si és el del tarot, veges qui t'ha pegat. Això. Llavors, clar, però tenim més exemples, no sols a València. A on? Bueno, a València s'ha d'esmentar, per descomptat, també les pintures murals de Sant Joan de l'Hospital. Espectaculars. Espera, aquestes quines són? Sant Joan de l'Hospital on està? Sant Joan de l'Hospital No és la biblioteca de l'Hospital. No, home, no. Ni Sant Joan, la que està al costat del Mercat Central. No, Sant Joan està a prop de l'església de Sant Tomàs de Villanueva. Bé, busquem a Google. No me'n recordo en quin carrer està. Està pel centre, no? Sí, està al centre. Al carrer Hospital? No, al carrer No, Hospital. no ho sé. L'hospital està a l'altra punta. Que jo no conec L'hospital València, està sí. a la I biblioteca. per què és Fieu-vos tan de mi. impressionant això? Home, perquè són anteriors a 1270. Vull dir, és que és un flip. Hi ha
creus dels templers, de les croades, millor dit, i després n'hi ha diverses representacions de l'Antic i del Nou Testament i s'han conservat de forma magnífica perquè en el seu moment varen ser tapades i després de la Guerra Civil varen ser recuperades. Però aquest no és un fenomen només de la ciutat de València, sinó que també arreu del país tenim exemples. Per exemple, recentment, això sí que va ser molt recent, a Carcaixent, a l'ermita de Sant Roc, se va descobrir una pintura mural que representava l'últim sopar. Com que sopar? L'última cena. Ahir, molt bé, molt bé. Home, molt bé, és que ens ho va explicar Albert ahir o després ahir. Efectivament, vull dir, és la disputa que ha hagut en certs segles a propòsit si se deu dir últim sopar o última cena. Última cena. Però última cena pareix una broma, no? No, és que m'ho va argumentar Albert, però seria incapaç de repetir l'argumentació. Crec que té a veure amb el vocabulari propi de l'Església, algo així. I em va ficar l'exemple, el símil d'allò de mesa electoral, que no és taula electoral. Llavors, així, l'interessant és que la restauració encara no està acabada i estan apareguent més pintures, més restes pictòriques. Això a Carcaixent. A banda... Més exemples tindrem per així segur, no? Efectivament, a Llíria, a l'església de la Sang, en les parets també conserven pintures murals de la primera època que representen no només a Jesucrist, sinó també a diversos sants, Sant Bartomeu, Sant Pere Màrtir de Verona i Santa Bàrbara. Llavors, en definitiva, és un fenomen que afortunadament no només tenim a la ciutat, sinó que arreu del territori. Ara estava pensant en Morella, per exemple, l'escalinata del cor conserva també totes les restes pictòriques. O sigui que hi havia molt de color i, com deia Guillem al principi, era un poquet... Carregat coent. Però ahir estàs parlant de les parets, no?, que estaven pintades, però clar, després hi ha altres elements dins les esglésies. Ah, sí, per retaules, per exemple. Efectivament, hi ha retaules, molts dels quals, molts no, alguns dels quals podem observar en museus o en esglésies, i jo volia fer esment particular dels tapissos. Els tapissos són molt importants perquè, a banda d'eixa funció expositiva, doncs, també servien per a aïllar de la humitat i dels corrents d'aire. Vull dir, era un signe de distinció. Per això, quan visiteu classes de nobles o de gent de Parner, pues... De Parner. Hi ha tapissos. Hi ha tapissos. Eixe del cèrvol? No, no. Escolta, és que això Guillem no ho haurà conegut. És que a casa de totes les ties abueles que jo tenia, tenien damunt del sofà d'escai... Això em fa al·lèrgia de veure-ho, de la pols que té amagai. Tenien ahí un tapís amb una escena de caçar i amb un cèrvol en primer pla. Però no se tindrà temps, però hi ha un element que no podem oblidar, que són les vidrieres, o com es diu en valencià? Vidrieres, no? Les vidrieres que fan molt de color i això il·lumina molt, no? És una fantasia. Clar, així a casa nostra no seria capaç jo de dir si han sobreviscut del període medieval, que crec que no, però, òbviament, les que hem d'esmentar són les de Chartres. Les quats? El blau de Chartres. ¿Qué le pasa en la boca? Chartres. El blau de Chartres? No, que ell sap idiomes, querida, i nosaltres no. Com has dit? A França. A França, Chartres. Llavors, a la catedral, allí se conserva les vitralls de 186, crec recordar que n'hi havia 152 són originals, el qual és un flipe tenint en compte tot el que ha passat en aquell territori, i, ostres, només aquest exemple serviria per a desmuntar el mite de que l'edat mitjana és un període fosc, perquè és tot el contrari, vull dir, allí, clar, era una mescla química especial que feia ús del cobalt, que la gent la palmava per manipular el cobalt. I això donava una tonalitat blava especial, única, de fet és el blau de Chartres, que feia passar la llum i il·luminava d'una forma, donava un blau intens, embriagador, que els peregrins que anaven cap a Santiago de Compostela es feia aturar-se allí i quedaven embaladits, asmats, per la calidesa de la tonalitat, que contrastava amb la fredor de l'espai. Escolta, quina lliçó. Una vegada més. Moltes gràcies, Frederic Aparici, per compartir, per fer... Com es diu això del coneixement? Transferència. Transferència de coneixement a la societat.
Doncs això és el que fa ell en Trencant Tòpics. Sí, és o no? És que sempre ens portes alguna primícia i tot, de coses que sols podeu saber vosaltres, privilegiades ments i persones. Ahí estem. A qui enviaries fora de l'espai exterior, fora del sistema solar? A Charles. 5 segons tens per a dir-me-ho. Jo què sé, Tres. a ser grups polítics. Ai, s'ha mullat. Gràcies, Frederic. Arribem a les 6. Butlletí i tornem. Fins ara. Adéu.